que abarca des del dia 15 de maig fins al dia 29 de... Perdó, 15 d'abril fins al dia 29 de maig, i que, com he dit abans, la veritat és que agraï molt tots aquells participants que hi ha, tots els restaurants participants, i sobretot des de turisme. És una aposta molt important, ja que per nosaltres és l'element gastronomia que va tan lligat a la nostra illa, a la promoció d'aquesta illa, és un element que estem cada dia treballant més, i sobretot que estem posant en auge com un element desestacionalitzador. Jo, la veritat és que quan he arribat ara i m'he trobat aquesta terrassa aquí de gent en aquest posto, doncs m'he quedat sorprès. Estàvem, com que diu, al principi d'abril, i molts d'aquesta gent que està a països que fan fred o això en el nord d'Europa, estic segur que estaria molt agraïts de poder estar avui un divendres dinant a una terrassa a Eivissa, no? Però això és el que nosaltres volem transmetre, que a Eivissa també podem venir, la gent pot venir en temporada baixa, i que hi ha uns puestos meravellosos on pots passar un dia estupendo, no? Jo només animar-vos a que faceu també, que ho digueu d'aquestos menús, i que visiteu tots els màxims restaurants que pugueu. Gràcies.